Connecta. La comunitat d'UAB Idiomes. Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a un nou curs acadèmic aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona, concretament al Servei de Llengües. Pels que no ens coneixeu, cada mes al servei us presentem activitats, recursos, informació que pot ser útil relacionada amb les llengües i els idiomes, tant al campus com a fora. Primer de tot us voldria presentar el web del Servei de Llengües, on trobareu tota la informació que us aniré donant, i més tard també ja us comentaré les xarxes socials on estem presents. Que sapigueu que aquests vídeos es publiquen una vegada al mes i els trobareu tant al YouTube com al nostre canal d'Instagram. Els estudiants que aquest any comenceu un grau aquí a l'Autònoma heu de saber que teniu la possibilitat de fer un test de nivell tant d'anglès com d'alemany, d'italià i de francès de manera gratuïta. És una possibilitat que us ofereix la universitat i que us pot ser molt útil per saber quin és el nivell que teniu ara que comenceu els vostres estudis universitaris i sobretot després perquè des del mateix servei us podem assessorar i orientar sobre com podeu millorar aquest nivell, tant a través de cursos com també a través d'activitats que oferim de manera gratuïta que us serveixen per practicar llengües. A més, tot l'alumnat de l'Autònoma teniu a l'agenda que us proporciona la universitat una sèrie de vals, entre els quals hi ha un val del Servei de Llengües que us dona la possibilitat de fer o una sessió d'anglès, de conversa d'anglès, o una sessió d'introducció d'alemany, d'italià o de francès. Per trobar la informació sobre aquestes sessions podeu entrar al nostre web i teniu una notícia on teniu el calendari amb els dies i les hores que es fan aquestes sessions. És una manera també que pugueu conèixer una mica on som, qui som i què és el que us podem oferir. A més, també ens podreu trobar durant aquests primers dies a les sessions d'acollida que es fa pels estudiants de primer a les diferents facultats o a les fires d'acollida en cas que no es facin sessions, i també participarem en una fira de col·lectius que es farà a la plaça Cívica per donar la benvinguda a tots els estudiants el dia 19 de setembre. Allà hi serem i us podem informar de tots els nostres serveis. Per tenir tota la informació de totes les activitats que anem fent, dels recursos que estan disponibles al nostre web, doncs podeu entrar a les nostres xarxes socials. Estem presents a Facebook, Instagram, Twitter i YouTube. I res, ens veiem el proper mes i sobretot ens veiem a la xarxa. Adéu!